Envieu-los al cau i estar molt més tranquils com vulgueu fer un clau. Sense filles, que us facin matina, però l'últim dia el dinar heu de portar. Per gaudir bé de l'estiu heu de venir a Sau, per acabar bé l'agost i deixar-los en pau. Sense mòbils ni Insta no mirareu, penseu que les latrines superbé i cagareu. Benvenuti infanti a tutti alla presentazione del menù dei campamenti. Per tutti vostri, la melanzani, la manita del zigroni, verdura con macarroni, sopa guarri con la Coca-Cola grande. Spero que disfruten de estos campamentos. Vente si eres enanito, que aunque llores un poquito, te encanta y lo sabes. Y estos lobos pura energía, yo sé quién eres realmente, en debate lo partes. Y a los capos nos tienen locos con 100 y pico infantes contando fulares. Ho he tornat a fer, on és el meu sac? Perdut el forat, negre, negre, no tinc res marcat. He perdut totes les coses, a casa em mataran. Muy arriba. S'ha acabat el curs, per fi els dissabtes una migdia de gust. Estic molt estressat, a mi no em sembla pas normal. És anticonstitucional fer aquest marxant. Però què esteu dient? Si ara ve millor de l'any que són els campaments. Penseu que aquest any podreu gaudir d'un bon pantà. Si ja en teníem l'any passat. No us tireu de cap! Per casa el meu pressentiment, 24 hores guanyarem. I cuinar per tanta gent. Els intendents, compte si no ens la flipem, el nou local allà farem. Millor que el fem nosaltres que no els arquitectes. A Vallsau hi haurà un bon merder, els polls s'ho passaran molt bé. No us trenqueu un dit, És un altre estiu al... porteu molts compits, És un altre estiu al... tornarem molt units. És un altre estiu al cap.